Avui estic a Jamaica, a Montego Bay, que és l'últim dia que estic en aquest hotel. L'altre dia ja vaig fer un vídeo a la platja, ensenyant-vos per fora, però avui us l'ensenyaré per dins. Per aquí venen els autobusos i els taxis, que és on et porten a... O sigui, tu vas quan arribes a l'aeroport, un taxi ve i et porta fins aquí. Després, aquí estan els taxistes, que són els que et porten. Allí està el check-in, que és on et donen aquesta pulsera que posa Riu Montego Bay, que és l'hotel, i et donen la pulsera perquè si no, no podries entrar aquí, en aquest hotel. Això és la recepció i aquí és on l'hotel. Allí hi ha una esquina i si us fixeu, quasi tots són negres i els que no són negres no són d'aquí. Allí hi ha una cosa que es diu, com una tenda que es diu Sports Bar, que és de videojocs. Per aquí hi ha una barra, allí hi ha una altra, la piscina, el mar. I aquí és on us deia, l'Sports Bar. Aquí està la barra, i allí, si us fixeu, hi ha una barra, també. Per aquí hi ha els lavabos. Per aquí és on fan els espectacles, els fan allí. Abans d'ahir, no l'altre, vam fer el Michael Jackson, abans d'ahir com es diu? El Bob Marley, que és un cantant de reggae de Jamaica. Allí hi ha una altra barra i aquí està el mar. Això és el que us vaig ensenyar l'altre dia. Fixeu, allà al fons hi ha una casa al mig de l'aigua. Hi ha barcos i allí hi ha una altra casa. Per aquí hi ha la piscina. Aquí hi ha la piscina. Aquí hi ha la piscina, aquí està la platja. La platja està aquí i aquests assentos, les tombones, només són per als de l'hotel. Aquí pots agafar unes barques que són o de 2 o 4 persones, també poden ser 3 o 1, però és de 2 o 4 persones més o menys. Allí hi ha un camp de vòlei, aquí la barra que us deia abans. Com allò fa moltíssim sol. Aquí està la piscina. Mira. Bueno, doncs ja us he ensenyat més o menys una mica i ara tallarem i seguirem amb més coses després. Us estava explicant que ja us anava ensenyant el meu pis, la meva habitació, i la meva habitació està aquí. Com veieu, posa 2301, com us he dit abans. I ara anirem al camp de tenis, us ensenyaré el camp de tenis i hi ha una cosa molt curiosa pel costat. I bueno, ara parem i anem caminant fins al camp de tenis i us ensenyo el camp de tenis. Encara no estem al camp de tenis, però ens hem parat aquí i hem vist una cosa que m'ha fet gràcia. Segurament no semblarà molt curiosa per aquí, per estar aquí a Jamaica, però hi ha un plataner. Si us fixeu, allí hi ha plàtans que estan verds
i a més no podem entrar, però són plàtans. I bueno, ara parem i anem al camp de tenis. Ja estem al camp de tenis, com us havia dit. Ara aquí està el camp de tenis i bueno, aquí hi ha el camp de tenis. Per aquí a jugar tens que pagar $20 de fiança, que vol dir que tu pagues $20 i et donen dues raquetes i 3 pilotes. Llavors, si per exemple perds una pilota, doncs $5 no te'ls donen. Si perds una raqueta, $10 no te'ls donen. Si perds les 2 raquetes, doncs no et donen els $20. I per això tenim que pagar els $20, perquè jo al principi tampoc ho entenia, perquè com no vam perdre res, vam pagar $20 i ens van tornar els $20. Llavors jo no ho entenia. Però ara m'ho han explicat i vol dir això que us acabo de dir. I ara pausarem el vídeo i anirem a una barra que està a la piscina, que ja he explicat abans que hi ha unes barres, però també hi ha un bar a la piscina. Ara estàvem al camp de tenis i ara estem a la piscina. Per allí hi ha el camp de ping-pong. Però nosaltres el que ens interessa ara és la barra, que és on demanarem algú per veure, que jo pugui veure, que és una barra que està dins l'aigua. La veieu allí? Doncs demanaré un suc de mango que és sense alcohol. I em tinc que tirar l'aigua i demanar un suc de mango. Doncs bueno, a veure... L'hem parat perquè encara no eren les 10, que era l'hora d'aquí, que teníem que feien els sucs. I ara doncs ja els fan i he demanat un de mango. Ara me'l portaran segurament. Crec que no tardarà